Bé, en primer lloc, és de justícia agrair doncs, al Centre d'Estudis i al Departament de Justícia, i en especial al seu director, el Gabriel Capilla, per haver-nos convidat a participar en aquestes taules de debat. Crec que de les 9 que s'han celebrat, diria que a quatre hi hem intervingut, entre el degà i jo mateix, i bueno, doncs és molt d'agrair. Precisament crec que aquesta taula potser va sortir d'una conversa que vam tenir ell i jo, i que parlàvem de la conveniència de tocar aquest tema, tot i que a mi m'agafava una mica doncs just de temps, perquè al Col·legi de Procuradors estàvem treballant en un estudi precisament d'aquest impacte econòmic, i li deia, home, no el puc venir a presentar aquí, però bueno, vindré a dir el que pugui, no? Per tant, moltes gràcies, Gabriel, per comptar amb nosaltres, perquè els procuradors, com sempre hem dit, ens sentim que formem part d'aquesta administració de justícia, i per tant ens interessa, com els primers, doncs, debatre les seves millores, les seves possibilitats de reforma. Bé, doncs ja entrant en el que avui ens porta aquí, hi ha moltes coses que ja s'han dit, porto algunes dades econòmiques que ja no m'hi referiré en detall perquè també venen del mateix origen, que és aquesta Comissió Europea, i per tant algunes coses me les aniré saltant. Però la primera reflexió que voldria apuntar és que realment justícia i economia, i fins i tot societat, han estat uns mons, diguem, que han viscut segles com d'esquena. Evidentment, la justícia ha tingut que incidir en l'economia, no?, quan ha tingut que resoldre els casos que se li han plantejat en els tribunals. Però, com a concepte, han viscut d'esquena. Segurament, la justícia, com des de la seva atalaia de poder, no ha volgut immiscuir-se en l'economia, perquè probablement no l'entén, i el món de l'economia, el món de l'empresa, jo diria que moltes vegades, fins i tot de forma col·loquial, diria que els economistes la deixen per perduda, com un cas perdut, no? Perquè va tant d'una forma tan diferent a com gestionen les empreses que s'ha volgut o s'ha obviat ja entrar a parlar-ne. Per sort, això està canviant. Està canviant, i d'un temps cap aquí són ja moltes les veus, molts els analistes, sobretot de l'àmbit econòmic, precisament, que estan fent crides d'alerta per revertir aquesta situació. I una prova està, per exemple, en el debat aquest d'avui. Però és que, efectivament, de 6 anys cap aquí, nosaltres fa 6 anys vam entrar a formar part de la Junta de Govern del Col·legi de Procuradors de Barcelona, ben aviat va entrar el debat de la nova llei de serveis, i aviat vam topar amb aquesta realitat, amb la necessitat de vincular justícia i economia. Després us explico el per què. Però en aquell moment, fa 6 anys, molt pocs parlaven d'això. I ara són ja molts qui parlen d'això. La qual cosa és per estar contents, i crec que és una bona, ens ho hem de mirar com una oportunitat. Després, al final de la meva intervenció, parlaré d'aquesta estratègia que hauríem de saber treballar conjuntament. Però jo crec que és una molt bona oportunitat que la justícia deixi de ser una cosa tancada en si mateixa dins d'aquest món endogàmic en el que durant segles ha viscut. Crec que és una gran oportunitat que la societat, que el món empresarial, el món econòmic, els opinadors públics mirin cap a la justícia com un interès de tots. Doncs bé, fa 6 anys, com us deia, vam entrar a formar part de la Junta de Govern. Aviat va sortir el debat inspirat per la Unió Europea sobre el qüestionament d'algunes professions, entre elles la nostra, i ben aviat vam constatar que mentre justícia, el Ministeri de Justícia, el món jurídic, jutges, secretaris, fiscals, en general, el món de la justícia, fins i tot els advocats, ens respectaven com a professió i ens defensaven el nostre paper en el sistema judicial, el món de l'economia ens desconeixia per complet. El Ministeri d'Economia ens assenyalava amb el dit. I és curiós això, no? Perquè quan analitzes inclús
mires el que diu el nostre Estatut General de la Procura, en un dels seus primers capítols diu que el Consejo General de los Procuradores se relacionará con el Estado a través del Ministerio de Justicia. Clar, i dius, ja comencem malament. És a dir, si tot és només justícia, ens estem equivocant. Justícia, economia, justícia i societat, tot està molt encardinat avui dia. No podem mirar-nos les coses només des de l'interès o des del propi funcionament de l'administració de justícia. Per tant, aquest va ser una primera constatació de dir això ho hem de canviar i precisament ens hem d'acostar en el món empresarial, en el món de l'economia, ens hem d'acostar a la societat, salvar aquestes barreres que tradicionalment ens hem imposat per guanyar-nos aquells que al final ens defensin. Ens defensin no pel nostre propi interès, sinó per l'interès de millorar l'administració de justícia. I d'aquí va sorgir un projecte que ben en poques setmanes, passat l'estiu, es podrà presentar, un projecte que va inspirar el Consell de Procuradors de Catalunya, però que va recollir la Cambra de Comerç de Barcelona i la Universitat de Barcelona i han elaborat un treball, jo diria que extraordinari i molt novedós, perquè més enllà de fer les reflexions que altres analistes ja porten temps dient de la relació directa entre una eficàcia i eficiència de la justícia i l'economia, aquest estudi, que jo avui no us puc, òbviament no puc presentar en detall, aquest estudi, la seva bondat és que quantifica la repercussió econòmica per en termes de PIB, en termes de llocs de treball, en termes de creixement econòmic, en definitiva. És a dir, d'un més o menys eficàcia tenim una conseqüència directa en l'economia. I, per tant, és a dir, ens hem implicat, com a Consell de Procuradors de Catalunya, ens hem implicat en millorar l'administració de justícia perquè és la manera, com després diré en aquell punt estratègic, de que l'administració de justícia pugui rebre més atencions, més pressupost per poder millorar. Però tan malament està l'administració de justícia a Espanya i a Catalunya? Bé, només cal que anem a mirar aquestes bases, aquestes dades, aquests estudis comparatius al que abans ha fet referència, de la pròpia OCDE i del CPEG, per constatar que, efectivament, Espanya està a la cua. A la cua en totes les ràtios comparatives. No m'hi vull referir en detall, però anem a la cua amb allò que més s'ha estudiat, que és la comparativa del termini dels procediments ordinaris, és a dir, fins a arribar a sentència. Ja anem a la cua aquí, però és que quan es fa la comparativa en l'execució, llavors ja és el desastre absolut. L'estudi al que jo he tingut accés parla que els processos d'execució a Espanya tenen una duració de 1.242 dies. Quan la mitjana dels països d'aquest estudi, entre ells Àustria, Eslovàquia, Eslovènia, Finlàndia, França, Hongria, Itàlia, Polònia, Portugal, República Txeca i Romania, que són els països que van ser estudiats, la mitjana d'aquests altres països, excepte Portugal, que encara està pitjor que nosaltres, és de 300 dies. És a dir, 300 dies front 1.242 dies. També Espanya obté la pitjor taxa de resolució d'execucions, que és la diferència entre les execucions resoltes en relació a les ingressades en un any. Però és que quan posem el focus a Catalunya, la situació no és millor. Jo diria que fins i tot al contrari. Penseu que el nombre d'execucions resoltes a Catalunya, tant civils com mercantils, en els darrers anys ha anat augmentant. Això parla bé, s'ha treballat més, però com que han crescut l'entrada d'execucions, el resultat és pitjor. Penseu que si avui dia no entrés ja cap nova execució, les que hi ha pendents tardarien 3 anys en resoldre's, com a mínim. Una altra dada a tenir molt en compte. L'any 2013, que és l'any en què s'ha fet l'estudi,
van ingressar en els jutjats de Catalunya amb import econòmic 6.580 milions d'euros pendents, és a dir, aquest és l'import que estava pendent d'execució en el 2013, el que suposa el 3,4% del PIB de Catalunya. Poca broma, és a dir, estem parlant de magnituds que fan pupa. Doncs bé, a finals del 2016, d'aquells 6.580 milions, només s'ha recuperat el 21,8% d'aquell import. I el temps transcorregut en aquests casos que s'ha recuperat, no els que no s'ha recuperat res, que encara estan allà a les estanteries dels jutjats, dels que s'ha recuperat alguna cosa s'ha tardat un any i nou mesos. Evidentment, són dades que ens haurien de fer pujar els colors a tots i buscar solucions. No? Està clar, i s'ha dit abans, que hi ha una relació directa. Les conseqüències d'aquesta mala administració o deficient administració de justícia, està clar que tenen una conseqüència directa amb la credibilitat del sistema econòmic d'un país. No? S'ha dit, m'hi vull tornar a referir, és a dir, a major risc, menor entrada de noves empreses, menor competència, majors preus. A major risc, menors nivells d'inversió, menors diners destinats a RDMSI, igual a menor competitivitat. I això ens porta a la butxaca de tots. Ens porta a una menor disponibilitat del crèdit i a un major cost. Està claríssim. I d'aquí ve una de les reflexions a les que jo constantment m'hi vull referir en aquesta intervenció. La justícia no és un problema només dels que tenen que anar al jutjat. Abans s'ha dit que em sembla que he volgut entendre que només el 14, no sé quant percent de la població fa ús dels serveis públics de justícia. I clar, seria un error pensar que com que només afecta el 14,5% de la població, doncs, bueno, és un tema menor. I si a sobre només afecta a les grans corporacions bancàries, asseguradores i de les grans subministradores, per tant, hi ha la tendència a dir, com que és un problema d'aquest sector econòmic potent, doncs no preocupa la gent. Aquest ha sigut, jo crec, amb el que ens hem mogut tradicionalment molt, molt i molt temps. La justícia interessa només els jutges, els lletrats de l'administració, els advocats, els procuradors i aquells que tenen un pleit, que sortosament són els menors de la població. Error, error, error gravíssim. Perquè d'una conseqüència d'aquesta mala, diguem-ne, eficiència o d'una execució excessivament llarga, en rebem les conseqüències tots. Tot aquell que mai, a la seva vida haurà de trepitjar un jutjat també rep les conseqüències. I és molt fàcil d'entendre. En el cas de l'execució civil, que és el que els procuradors més podem parlar, hi ha un efecte directe en què la taxa de morositat, l'alta taxa de morositat d'un país i la pendència excessiva en la tramitació d'aquells procediments per recuperar aquella deute provoca l'efecte de que els crèdits del consum s'encareixen. O sigui, el que té que prestar diners té que calcular aquest cost que li suposarà recuperar aquell deute. I per posar-ho molt simple, és a dir, el mateix cotxe, el mateix vehicle de marca alemanya, el mateix model comprat a Barcelona o comprat a Frankfurt, per un ciutadà català o per un ciutadà alemany, li costarà probablement entre un 3 i un 4% més d'interessos en el cas de Catalunya que en el cas d'Alemanya. Quan és el mateix el fabricant i quan el vehicle val el mateix. I estem dins de la Unió Europea. Però llavors, per què aquí ens costa més diners? Doncs perquè aquí la financiació, la financera de Catalunya o d'Espanya ha tingut que calcular aquest impacte negatiu de la taxa de recuperació. Per tant, a tots ens interessa que la justícia funcioni bé. Hem d'acabar amb aquesta idea equivocadíssima de que la justícia només interessa a aquells que hi treballen o a aquells que hi tenen interessos macroeconòmics com poden ser els bancs. I en aquesta tendència, també, jo crec que moltes vegades
i vull pensar que inconscientment hi cauen els nostres servidors públics. Estem en uns moments en què la càrrega de treball és excessiva, els jutjats tenen, bona part dels jutjats, sobretot els de Barcelona i els de la seva àrea metropolitana, tenen una càrrega de treball inassolible, doncs la tendència a, bé, aquest és un tema econòmic, és un tema d'un banc o és un tema d'una entitat asseguradora, pot passar en segon terme, aquesta tendència hi és. Aquí, entre els que avui estan aquí presents, segur que hi ha funcionaris. I jo vull pensar que no hi ha mala fe en això, però jo com a procurador sí que ho penso que passa això, perquè si no, no s'explica com les execucions s'eternitzen. S'eternitzen perquè ningú hi dona importància. Aquest és l'altre debat greu que ens hem de fer com a societat. Sembla que parlar d'execució és parlar d'allò que no agrada, allò lleig. Els jutges, en la seva carrera judicial, dediquen només 5 temes, crec, a l'execució. Ahir dinava amb un jutge i m'ho deia, diu, ui, i bueno, ja ni m'hi acuerdo. Perquè, clar, volguem dir, com que ja no la tinc que portar jo, l'execució, ja és el lletrat de l'administració qui ho fa, l'execució és un tema en què no s'hi ha volgut entrar mai. Als mitjans de comunicació, l'opinió pública tampoc vol parlar d'execució. És més, quan se'n parla, és per fer-ho de forma demagògica i populista, normalment per protegir aquell que incompleix. O sigui, tenim una societat, jo penso que és una mica hereva d'aquella picaresca del segle d'or de la literatura castellana, en què el Lazarillo de Tormes ens va ensenyar a tots a com, què fer per aquella cosa. I això es protegeix en aquest país. Automàticament això queda inoculat a la societat i, clar, ja no anem bé. És a dir, si el jutge no fa complir les seves sentències i no es posa interès en fer complir les sentències, tenim una societat o tenim un país, tenim un sistema que no funciona. Clar, això, i el tema que jo crec que ens ha de fer pensar a tots és, ostres, fins ara semblava que, bueno, sí, és veritat, les sentències no es van complir, però bueno, a qui li interessa això? Al final són els bancs, al final són les companyies d'asseguradores, al final són aquells empresaris que ja tenen més i, per tant, doncs mira, que s'espavilin. Hem de fer una lectura molt més àmplia d'això i veure que tots sortim perjudicats. Per tant, m'he anat saltant tot el meu guió, perquè m'he animat a parlar d'això. Per tant, s'ha de canviar aquest discurs, s'ha de canviar, i insisteixo, és una gran oportunitat, perquè, d'altra banda, de no fer-ho així, i ara ja parlo intrajustícia, ens equivoquem si ens volem quedar tancats dins del nostre món. Necessitem que la societat reivindiqui millores per la justícia. Necessitem que el ciutadà vulgui una administració de justícia de la mateixa categoria que la sanitat o que l'educació. Jo, si fos jutge, voldria que contínuament hi haguessin manifestacions al carrer demanant una millor administració de justícia, perquè potser, només potser, si amb una pressió de la comunitat aconseguirem que els nostres poders públics destinin més recursos a l'administració de justícia. A Catalunya, em sembla, l'altre dia li vaig sentir dir al Gabriel, 450 milions d'euros es destinen a l'administració de justícia, la part de relacions amb l'administració de justícia. A part hi ha el de les presons, però el que és administració de justícia, 450 milions. Quan educació i sanitat s'emporten 8.000 milions. Home, no podem ser com educació i com sanitat, ja s'entén, és una obvietat, però 450 milions segur que és molt poc. Segur que falten recursos, calen millores estructurals, cal aclarir el que dèiem en l'anterior participació que vaig tenir aquí, cal aclarir un millor comandament de l'oficina judicial, cal aclarir les estructures jerarquitzades que no hi són. Calen fer moltes coses, evidentment, però cal posar el focus en l'administració de justícia. Justícia ha de deixar de ser aquell món tancat, una mica endogàmic,
en què només interessa als que hi treballen. Justícia ha de passar a ser un dret a reivindicar per la població, pensant que, tot i que no aniré mai al jutjat, m'interessa que funcioni. Jo vull recordar que en una de les tertúlies que vam aconseguir amb tot de mitjans de comunicació, principals opinadors públics dels que surten a la televisió i mitjans de comunicació, de ràdios, molts coneguts per vosaltres, fèiem una mica aquest discurs, ja el fèiem. I un diu, escolta'm, diu, però jo no aniré mai al jutjat? Jo no he tingut que anar mai al jutjat? A mi per què m'interessa tot el que m'estàs explicant? Bé, doncs això, que ho deia una persona molt formada, amb molt de criteri, que ho digui aquesta persona, doncs ja m'imagino la major part de la població que deu pensar el mateix. I això jo crec que ha fet que llavors no sigui gens estrany allò que també moltes vegades hem sentit dir, que la justícia no dona vots, i com que no dona vots, no interessa. En els debats electorals, i ara n'hem tingut uns quants, quants minuts s'han dedicat a la justícia? Jo crec que molt pocs, per no dir gens. Els programes electorals dels partits polítics, quantes pàgines destinen a com organitzar l'administració de justícia? Jo diria que potser pàgines cap, algunes ratlles, potser sí. Això ha de canviar, i això ha de canviar per la pressió de, en primer lloc, del món empresarial. El món empresarial ha de creure en què es pot canviar. Durant dècades jo crec que pensaven que era un cas perdut i no hi ha res a fer, i ja ens havíem acomodat a... És que la justícia va malament, la justícia va lenta, i ja era un... Bueno, és allò, una frase feta. No, les empreses i les seves organitzacions empresarials han d'exigir una millora de l'administració de justícia. Els ciutadans també. No vulguem caure en el populisme de lo fàcil és... Bueno, sí, ja ho entenc, aquell no pot pagar... No, aquí, en aquest país, s'han premiat iniciatives per no pagar, i s'han premiat, i és incomplir per incomplir. I això és molt perillós. És pan per hoy, hambre para mañana. Bé, jo m'he saltat moltes coses perquè veig que ja porto més de 20 minuts. Voldria aportar quines solucions podrien haver-hi, però, evidentment, en aquest camí de les solucions, els procuradors apostem per ser els agents d'execució en aquest nou sistema judicial que ens agradaria ajudar a construir a tothom. No es tracta de treure feina a ningú, que no se m'espanti cap funcionari, jo crec que hi ha feina per tots, els jutjats estan col·lapsats, la feina absolutament burocratitzada i reiterativa i repetitiva, que és la de la búsqueda dels béns, és a dir, la part de l'execució la podem portar als agents d'execució que demana la Unió Europea, a l'estil de l'Uxia de Justícia. Deixeu-nos participar en aquest nou model, ens fa il·lusió fer-ho i tenim propostes per treballar-les. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon. Només una petita apreciació. L'any 2016 vam arribar pràcticament als 495 milions d'execució, però quan parlem d'aquesta xifra és de l'àmbit de despesa de la Generalitat de Catalunya. Esclar, això no és el conjunt del que és l'administració de justícia a Catalunya, perquè ja sabeu que hi ha una part del que és finançat directament amb pressupostos de l'estat espanyol, i per tant aquestes xifres comptabilitzen els mitjans personals i materials que posa la Generalitat de Catalunya. Entenc que hi deu haver algun estudi més global que contempla tota la resta. Jo què he dit, 450? Bueno, tampoc és... No, el que està clar és que són pocs i falten... Tots sabem que tenim una ràtio de jutges per habitants inferior a la mitjana de la Unió Europea. Tots sabem que falten mitjans. I no és l'única solució que hi ha aquí. No és només posar més mitjans que ho solucionarem. S'han de canviar, reformar els procediments, etc. Clar, perquè quan parlem en un sentit genèric del que hauria de ser les vies de resolució de conflictes, no ens hauríem de centrar potser només en l'àmbit del que és la justícia com a tal. Igual aquí podríem introduir altres elements.